Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Catalunya supera per primera vegada el 1.000.000 de lectors de llibres en català. El nombre de lectors en català s'ha incrementat un 9,5% en els darrers 5 anys. Així ho demostra les xifres de l'estudi el consum de llibres a Catalunya el 2011. A més, el consum de llibres a Catalunya ha augmentat quasi un 3% l'últim any i un 8% en els darrers 5. Pel que fa al llibre digital, el total de lectors se situa en un 5,8% segons el Gremi d'Editors de Catalunya. Els catalans van llegir una mitjana de 4,1 llibres el 2011. Va créixer un 4% els lectors amb una freqüència de lectura baixa, de 1 a 3 llibres. Un 3% els lectors amb una freqüència de lectura mitjana, més de 4 llibres a l'any. I un 4% els lectors que llegeixen amb més intensitat, 6 o més llibres a l'any. La lectura és el segon consum cultural preferit pels catalans, només després de la música, i la llibreria és el lloc de compra favorit pel 78% dels lectors.